Benvingudes, benvinguts i gràcies per haver vingut i sobretot per haver arribat, perquè hi ha més d'un carrer dels Àngels a Barcelona i llavors avui hem estat a punt de no tenir després ni canapés perquè la persona que havia de portar-los diu, ah sí, allà al Carmel, no? No, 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 no. Ah, sí, és el del Poble Nou? No, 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 davant del MAC, o sigui que per poc no tenim canapés. I també us podia haver confós amb algun altre Juanjo Fernández, tot i que el cognom exòtic, doncs a vegades hi ha problemes i n'hi ha un que és videoartista amb el nom de Gnomalab, que el trobareu, hi ha un gaiter també, i hi ha el que em dona més problemes perquè sempre m'hi confonen que és un model i llavors no he tingut això, doncs ja perfecte. Doncs comencem aquesta presentació i comencem, doncs, no presentaré a la persona que presentarà, el Carles Armengol, secretari adjunt de la Fundació Escola Cristiana de Catalunya, serà qui introduirà aquesta presentació del llibre. Bé, bona tarda. Jo pensava que us tenia que donar la benvinguda, però com que ja ho ha fet el Juanjo, doncs ja m'estalvio una cosa. Aviam, jo hagués estat aquí, encara que no... O sigui, el Juanjo em va dir, parla. Bueno, parlo. Però jo hagués estat aquí igualment. Hagués estat, per tant, sé perfectament per què estic aquí. Hagués estat sentat amb vosaltres, bàsicament per dos motius. Perquè el llibre prometia, el llibre promet, val molt la pena. Ho pensava abans d'haver-lo llegit, però ara és que a més l'he llegit, per tant doncs ho puc dir amb prou coneixement de causa. Ja dic, prometia el llibre doncs, perquè en conec l'origen, les conferències del Juanjo sobre aquest tema, l'èxit que han tingut per totes les AMPAs de Catalunya, etc. Per tant, llibre que promet i l'autor també. A més és un amic, per tant pensava estar aquí. Va dir, parla. Bueno, el que no tinc ja tan clar és... O sigui, per tant, sé per què estic aquí, però no tant per a què estic ara aquí dalt parlant. Perquè, dic, bueno, qui intervindrà? Nosaltres dos, val. Dic, per tant, faig la presentació del llibre. Diu, no. Diu, no, perquè jo ja faré, no vull fer exactament una presentació, sinó una xerrada presentació, tu introdueix. Bé, però ara veig que ell m'ha introduït, amb la qual podem caure en un bucle d'aquells del dia de la marmota. Bé, i a més ho va corroborar enviant-me, o sigui, quan ell va tuitejar, perquè ens hem comunicat també per Twitter sobre el tema, va dir això, Carles Armengol introduirà la presentació de com ajudar els fills a estudiar i fer els deures del col·le. Vale. Doncs, bé, per tant, diré el que em sembli, vull dir, no he de presentar el llibre. Sí, ens va caure de fer. No he de presentar el llibre i per tant, total llibertat. De tota manera me'l vaig llegir, insisteixo, total llibertat. I parlaré de tres coses. Intentaré no passar-me, perquè el Juanjo ja m'ha dit que no em passi, ja es passarà ell, i entre els dos no abusem. Tres coses. Primer, dir alguna cosa de l'autor, perquè això sí, bé, no presento el llibre, però almenys dic alguna cosa de l'autor, encara que, bueno, tots el coneixeu, en fi, direm alguna cosa de l'autor. Després dir alguna cosa del col·le, de l'escola, especialment perquè ell m'ho va dir, vols dir alguna cosa sobre l'escola, molt bé. I després, ja dic, no parlaré del llibre, però parlaré del títol del llibre. Per tant, tres notes breus. La primera és sobre l'autor. Aviam, l'autor, insisteixo, ja el coneixeu, un personatge creatiu, ja veieu, la presentació no podia ser convencional, tu no presentes el llibre, tu introdueixes, però allò, jo no faré exactament una presentació, sinó faré una xerrada, un home creatiu, polifacètic, algú diria això, algú que es miri el llistat de conferències que dona, diu, és polifacètic perquè ho toca gairebé tot, excepte, bueno, moltes coses. Però no, aviam, podríem dir és polifacètic dintre del camp de les conferències, les xerrades i demés. No, però és polifacètic perquè no només fa xerrades, sinó que escriu, i escriu bé. I escriu bé en el doble sentit, és a dir, escriu coses interessants, però a més escriu amb correcció i tot això. I a més és manetes, i per tant
i fa els dibuixos, dibuixa i es fa els dibuixos dels seus llibres. Sort que el llibre està ja una mica industrialitzat, si no, realment l'editorial Claret no caldria que fes res perquè ell se'ls podria enquadernar, enganxar-hi la portada i ja dic, i fins i tot imprimir-lo amb ciclostil o amb impremta de gelatina, que alguns encara sabem el que era, perquè ja suposo que ja no es fa servir per res, però que sabem el que era la impremta de gelatina. Bé, per tant, no polifacètic, per tant, ell s'ho presenta, però aviam, és polifacètic però és que a més ho fa bé tot això. És amb una expressió que l'he sentida d'ell, jo em pensava que era incorrecta i vaig mirar el diccionari i pensava que era un castellanisme. Diu, és molt apanyat, el Juanjo és molt apanyat. I aquesta expressió la utilitza molt i jo l'he après d'ell, a vegades dic, és com castellanisme, no? Què apanyau i tal. No, vaig mirar el diccionari i és català normatiu, de l'Institut d'Estudis Catalans, certament. Doncs bé, Juanjo, un home apanyat. Però a més de ser un home apanyat, és un home dedicat a l'educació, amb moltes vessants, amb molta experiència del món educatiu, i una cosa molt important per parlar d'educació i per escriure sobre educació, que jo valoro molt, que és l'honestedat. Jo crec que amb educació, suposo que amb moltes coses, però bueno, si has de fer comèdia, bueno, pot ser de moltes maneres, però per parlar d'educació jo crec que l'honestedat és fonamental. Des del cinisme no es pot vestir cap discurs educatiu. Per tant, ja dic, valoro molt això. Bé, dit tot això, no insistirem a parlar més del Juanjo i passaré a parlar de l'escola. Per què de l'escola? El Juanjo em va dir, escolta, digues alguna cosa de l'escola. Aviam, l'escola està una mica bescantada a vegades. Si hi ha hagut temporades, ara amb això de la corrupció descansem una mica, perquè ja no es posen tant amb l'escola. Hi ha tanta matèria i tanta teca cada dia, però hi ha hagut temporades que realment ens han castigat molt durament amb titulars en diaris sobre el malament que està l'escola, que l'escola no serveix per res. Això ja va començar fa anys amb un sociòleg molt dolent, jo no sé si encara fa de sociòleg, deu estar mig jubilat, que era l'Amando de Miguel, o és l'Amando de Miguel, em sembla encara viu, i va escriure una cosa terrible que es deia la Universitat Fàbrica de Parados. Per això, quan no teníem atur, vull dir, ell era un visionari de la Universitat Fàbrica de Parados. Això és mentida, o sigui, això és mentida. I possiblement jo el llibre no el vaig llegir, i això, per tant, no us diré què diu el llibre, però potser el llibre diu una altra cosa. Però a vegades hi ha autors d'allò que, perquè no et fastidien el títol, la veritat és el de menys. Però que el títol no te'l fastidin, que aquest queda molt impactant. Bé, de la Universitat Fàbrica de Parados hem passat a moltes altres coses, o dir, Catalunya a la cua d'Europa, amb els famosos informes PISA, que no són els de... no és perquè anem molt inclinats, allò de la Torre de Pisa, sinó PISA és l'acrònim d'un programa d'avaluació internacional. Bé, quan es diu això, per exemple, és mentida també. És a dir, no estem, podria dir allò de... bueno, que estem en família, allò del discurs mític del loro. El loro, que no estamos tan mal, que no nos embauquen, això jo crec que ens estan embaucant. Podríem dir, algunos dicen que creen en la educación, pero no creen en la educación. O que si no lo dijeran no los leería nadie. Exactament una mica això està passant moltes vegades. Per què dic que no és veritat? Primer perquè amb alguns resultats PISA, per exemple el de comprensió lectora, estem millorant. L'estat espanyol i Catalunya en concret està millorant. El que passa, i jo em disculpi si hi ha algun periodista, els periodistes d'estadística no en tenen ni idea. I moltes vegades fan autèntics errors d'interpretació de les dades. Però no només això, sinó que hem de tenir en compte que el nostre sistema educatiu, en el marc europeu i occidental, és un sistema educatiu força jove. En molts països d'Europa l'escolaritat, la plena escolarització és una fita de fa molts i molts anys, de moltes dècades. A l'estat espanyol i a Catalunya la plena escolarització és a partir de la llei del 70, que es va posar obligatori fins als 14 anys. Es va posar la llei del 70, obligatori fins als 14 anys, però no es va assolir fins més tard. Fins als famosos pactos de la Moncloa, potser els més grans us sonarà això, es va establir
una mica el mecanisme i la inversió pública necessària per arribar a la plena escolarització. I l'escolarització fins als 16 anys és del 95. Per tant, som un sistema educatiu molt jove respecte al conjunt europeu. I és un sistema molt important. A Catalunya, a l'escola, hi ha 1.300.000 alumnes en aquests moments, dels nivells no universitaris. 1.300.000 alumnes. I està funcionant raonablement bé, i amb uns nivells d'eficiència que Déu-n'hi-do. Quan ens ho mirem des de dins, quan fem el discurs internament, jo entenc, des del mundillo de l'educació, busquem com millorar i per tant analitzem què està malament, quins problemes tenim. Una comunitat d'1,5 milió de persones funcioni cada dia activament, i les coses, quan dic 1,5 milió, perquè incloc el professorat, incloc el personal no docent, jo crec que és un mèrit del conjunt de la societat que no sempre valorem. I aquest discurs darrerament el faig una mica, sobretot si m'adreço a un públic d'opinió pública, no del món d'experts en educació, i el Juanjo va dir, això és important dir-ho. No em va dir el motiu, però jo crec que el motiu és molt evident, de per què és important dir-ho avui que parlem de com ajudar els fills a estudiar. I és la primera actitud, la protoactitud, és perquè per ajudar els fills a estudiar és valorar l'escola, el que es fa a l'escola, el treball escolar, l'estudi. Sense aquesta valoració, és a dir, si ens creiem i transmetem que l'escola o la universitat és una fàbrica d'aturats, que l'escola és un desastre, ja està, és a dir, a partir d'això ja no construïm res. És a dir, l'expectativa positiva, l'ànim per estudiar ha d'arrencar d'aquí, és a dir, si no, malament rai. Per això crec que és convenient parlar de l'escola. I ja està, no en parlaré més, només dir això, que no us embauquin. Evidentment, el sector educatiu, és a dir, de cara endins hem de fer moltes coses, hem de millorar molt, però jo crec que de cara enfora hem de reivindicar això, que si algú està millor que ens ho expliqui, si realment algú està millor. I per últim, tercer punt, ja he parlat de l'autor, de l'escola, una referència una mica al llibre, quedant-nos amb el títol, ajudar els fills a estudiar, quedant-nos amb el títol, estudiar i a fer els deures del col·le. Fa setmanes, potser ja fa un mes o així, a França va haver-hi un gran debat sobre els deures. A França això els encanta. Jo crec que deu ser reminiscència aquells de la intel·lectualitat francesa, grans debats nacionals, és a dir, un debat nacional sobre els deures. I que si els deures patatim, patatam, si serveixen d'alguna cosa, no serveixen de res, gran folklore. Aquí no ha arribat molt poc. En alguns moments potser se n'ha parlat, però ha arribat molt poc. Però precisament quan estàvem, abans us he dit pel Twitter, estàvem dient que fèiem aquesta presentació i convidant la gent a venir i tot això, l'Ismael Palacín de la Fundació Jaume Bofill ens va retuitejar per informar que es feia això i diu: Juanjo Fernández ens ensenya com ajudar els fills a estudiar i fer els deures del col·le. Molt bé. I un va respondre, un senyor que no el conec, no crec que estigui aquí, David Altimir, si no magnífic, perquè podrem dialogar. David Altimir diu, li contesten al senyor aquest que ens ha retuitejat, és a dir, que ha fet difusió de l'acte. Diu, no creus que els deures són un anacronisme d'una escola transmissiva i acadèmica? A més, genera més desigualtat entre els nens. Una mica això és la síntesi, al fons, quan es diu, home, al Twitter, 140 caràcters, es poden dir moltes coses. No, aquest senyor el que ha aconseguit és sintetitzar molt bé el que a França, el gran debat sobre els deures, en què es concentra. En dir, els deures no serveixen per res i els deures generen igualtat. Jo el primer que diria és que qui afirmi les dues coses alhora té un problema, és a dir, jo les veig contradictòries. Si realment no serveixen per res, com és que generen igualtat? És a dir, si és tan absurd, si això no fa res, no té cap influència sobre el nano, com és que genera igualtat? Dic, bueno, jo estic disposat a confrontar les dues tesis, que per mi les dues són l'element estudiar, vinculat als deures. Estudiar, jo crec que, aviam, s'ha d'estudiar fora de l'escola. Això
és bastant indiscutible, no? Però a vegades es fa aquest tot ho regular. Bueno, i es diu, escola transmissiva no. Aviam, impugnar l'escola transmissiva és carregar-se l'escola i és carregar-se l'educació. És a dir, una cosa és podem caricaturitzar l'escola si només ha de ser transmissiva, però tot procés educatiu hi ha una transmissió, hi ha elements de transmissió perquè és que són involuntaris, és que és inevitable la transmissió. Estem trametent, és a dir, fins i tot quan ens creuem amb algú al carrer hi ha transmissió. Per tant, transmissió inevitable. Si amb això diem una escola transmissiva, academicista, ens estem dient, no, esclar, és que feines repetitives, aprendre coses de memòria... Aviam, evidentment, és a dir, la memòria no pot ser la finalitat de l'educació, enriquir molt la memòria, però bandejant absolutament la memòria ens estem carregant un procés psicològic bàsic i una eina cognitiva fonamental que construeix tot el coneixement. Sense memòria, aviam, ho diré una mica bèstia, però què pot aprendre un malalt d'Alzheimer? Digueu-me si és molt desitjable aquesta situació. És a dir, ja sé que és una reducció a l'absurd, però aquest atac a la memòria no té sentit. Altra cosa que em digui, escolta, per què aprendre'ns els Reis Gots? Diré, d'acord, és una bajanada, i posats a memoritzar, memoritzem poesia, que és més maco, no?, que la llista de Reis Gots. Bueno, potser algú li troba un no sé què poètic a la llista de Reis Gots. Alguns noms eren prou pintorescs, no? Però bé, ara d'això, a bandejar la memòria, per tant, aviam, realment si hem de debatre sobre els deures ho hem de fer amb una major profunditat que no dir, escolta, els deures és una cosa anacrònica, etc. I el segon factor encara segons com m'irrita més, perquè té un element de veritat, però també, què és el de la desigualtat? Quan es diu, esclar, per què els deures generen desigualtat? Doncs perquè en funció de la situació sociocultural, socioeconòmica, la situació familiar dels nanos, doncs hi ha nanos que tenen suport a casa i amb els deures se n'en surten i progressen. Més aquí, això a França no tindria tant sentit, perquè encara és veritat que el nivell acadèmic dels pares més grans, doncs encara té un decalatge important amb els fills, per allò que us deia abans, que aquí l'escolarització generalitzada i ampliada i tot això és un fet molt recent. Sí que és veritat que hi ha un decalatge important entre el nivell acadèmic dels pares i dels fills, però això no és obstacle. I això ho explica molt bé el Juanjo, perquè ajudar a fer els deures no és fer classes particulars. Per tant, els pares i mares, tranquils, que podeu ajudar sense necessitat de recordar com es fan les arrels quadrades ni com es fan unes determinades coses. El Juanjo fa un apunt biogràfic molt maco en el llibre, que el podreu llegir sobre aquest punt. No cal, perquè no és fer classes particulars. Si el nen no entén alguna cosa, a l'escola, que ho pregunti el profe, que per això el té. I els pares què hem de fer? Llegir el llibre al Juanjo, que us explicarà què heu de fer. No classe, però us explicarà què heu de fer. I en aquest sentit, que podeu ajudar i molt, amb les actituds, amb els hàbits, ajudar a formar uns hàbits, que això és ajudar els fills a estudiar i a fer els deures. No és ni fer-los els deures, ni és fer-los classes particulars. Us animo, per tant, a que ajudeu els vostres fills. Si no sabeu com, el Juanjo... No es pot dir que no sàpiga triar gent que introdueix bé les presentacions de les introduccions de les presentacions i aquestes coses. Jo vaig convidar a través del Twitter en David Altimir, a qui no tinc el gust de conèixer, que vingués i que es mirés el llibre. No em va contestar, però estic disposat. Però ara, en tot cas, ens posem amb el llibre o amb aquesta presentació o no presentació. No el llegirem, no parlarem de tot el llibre, però sí que m'agradaria començar pel principi, on hi ha aquesta dedicatòria que diu: els bons mestres que he tingut, dono gràcies a Déu perquè han estat molts i bons, i espero que aquest llibre sigui com un gràcies ben gran. Jo dic sovint que quan mirem enrere en la nostra vida, doncs si tenim sort, doncs trobem segur algun mestre, alguna persona important en el nostre desenvolupament, fins i tot en la nostra vocació professional o en la nostra vocació de vegades de ser educadors. Si Déu ens ha beneït, doncs trobem més d'una i de dues persones que han exercit
aquesta funció d'encaminar-nos. I per això comencem amb aquest gran gràcies. Gràcies també a la Claret, per la Fundació, també per confiar en el llibre. No és freqüent, tal com està el panorama. No ens posarem ara a plorar pel tema, però no és freqüent. I anar ara amb un llibre i dir «Ei, publiques el llibre?» no és una cosa que sigui fàcil, i la Claret s'hi ha posat, i s'hi ha posat amb tots els ets i uts. I jo a més estic molt content, com a mínim un dia vaig poder anar a la Claret i poder veure els meus llibres per sobre dels del Torralba, que això és molt, És veritat que n'hi havia molts d'un meu i n'hi havia molts de molts seus, que jo crec que al final Torralba podria ser una unitat de mesura, podríem mesurar les coses en Torralbes, però bé, puc dir perquè sé que és el primer que em va felicitar. I gràcies també i molt a la Fundació Escola Cristiana per acollir aquesta presentació, per tota la tasca del personal avui, a recepció, preparant l'aula i acollint també els meus nerviosismes d'avui de posa el faristol, posa allò, l'altre, que també n'hi ha hagut. I un gràcies als que no han pogut venir, que han enviat tuits i correus, i als que sé que hi estan pensant, i a tots vosaltres que no només heu vingut, sinó que heu pogut arribar fins aquí. Aquest llibre surt d'una sol·licitud d'un bon mestre, d'un mestre de mestres, del Julio Andreu, que també està aquí, consultor pedagògic aquí a la Fundació Escola Cristiana, referència per a molts. Si tens un dubte, vés a Julio Andreu. I un dia el Julio em va dir m'han demanat del Sant Domènec de Guzmán a Tarragona una xerrada sobre l'estudi. Tu tenies alguna cosa, jo crec que no li havia dit mai que tenia alguna cosa sobre això, però tu tens alguna cosa sobre això, igual podries anar-hi. Doncs vaig anar-hi, vaig fer aquesta xerrada i des de llavors que es va anar demanant, el tema aquest té interès, malgrat els dubtes i les polèmiques té interès, es va anar demanant, i la veritat és que s'han fet certament centenars de xerrades, potser no més de 2 centenars, però més d'un centenar sí, ben segur, d'aquesta xerrada, i han passat, puc dir-ho, segur, més d'un miler de pares i mares. Sé que segons la Guàrdia Urbana només han vingut els meus pares, però us asseguro que han vingut molts pares i mares. A més, és un llibre que podríem dir un llibre medieval, perquè surt de la tradició oral, i fins i tot en el moment de corregir-lo, la Catalina de la Claret va trobar-se amb dificultats serioses, perquè a més jo soc molt bilingüe en les meves expressions. De fet, m'he assabentat avui que apanyat, doncs efectivament podia dir-ho tranquil·lament en català, però puc barrejar moltíssim. Llavors, en aquest llibre que ve de la tradició oral, que jo l'he anat de poble en poble, allò rotllo juglarcillo, doncs sí que hi havia algunes coses que potser poden cridar l'atenció, que encara hi són, que poden cridar l'atenció, perquè m'he obstinat una mica en defensar que algunes cosetes valia la pena que quedessin plasmades en el llibre, encara que fossin molt orals, molt de la oralitat de fer xerrades. Unes xerrades que han tingut aquest logo de la tassa de cafè, fins i tot algunes ampes jo els deia, home, poseu algun termo, alguna cosa de cafè, i les que ho han fet han triomfat força, i això era per, ja posats a ajudar, per una regla mnemotècnica, per jo no oblidar-me de quin és el títol de la xerrada, perquè si no pots acabar com ajudar a estudiar els fills, cafè, com ajudar els fills a estudiar. I hi ha un sistema per poder-me en recordar, i la tasseta de cafè ens ha anat acompanyant. Avui no m'he atrevit perquè sé que tots som gent molt sanota i llavors després tothom diu que després no dormiré, la tensió... Hem portat sucs ecològics, o sigui que no hi ha excusa per no prendre alguna cosa quan acabem. I he pensat molt què podria explicar-vos avui, què podria dir-vos. No volia que fos la xerrada que faig normalment, però hi ha un punt dins del llibre, i dins de la xerrada també hi és, que a la xerrada no toco perquè ja ho explico, i és el decàleg. Hi ha un decàleg de com ajudar l'estudi a casa. I avui vull explicar-vos algunes coses del llibre i de la xerrada al voltant d'aquests 10 manaments. Així que em posaré una mica mosaic i baixaré de la muntanya sagrada de l'estudi portant aquest decàleg sobre l'estudi a casa que vull presentar-vos avui. Diu un d'aquests manaments
Diu, confiaré en l'escola que he triat per l'educació del meu fill, per això em comunicaré amb el tutor a través de l'agenda i les entrevistes i no desautoritzaré la feina dels mestres. L'agenda hem de recordar que és la nostra amiga agenda. Jo sempre dic a les xerrades, si a algú li sona poc, doncs al tornar a casa el primer que s'ha de fer és un petó als fills i després si preguntes per l'agenda o l'endemà, si és molt tard, i et diuen no l'ha fet servir, deixem al col·le, és que mienten com bellacos. Vull dir, l'agenda és una eina fonamental de comunicació i de planificació de la feina, no és un diari personal, per tant no s'aplica cap dret de privacitat. Que quan estàs allà, què fas, que és la meva agenda? Ja, per això la miro, perquè és l'agenda, no és el diari. L'agenda no només la podeu, l'heu de mirar, l'agenda dels fills. I si es veu que l'agenda passa dies i dies, que està buida, no, ja ho he fet tot, no, és que no ho he apuntat, doncs s'ha de demanar una entrevista amb el tutor, amb la tutora, a veure què és el que està passant. És la nostra amiga agenda. A més, hi ha col·les que s'ocorren moltíssim, tenen unes agendes meravelloses, amb frases per cada setmana, i uns gràfics, la història del fundador, de la fundadora, és fantàstic, escolta, és una meravella aquestes agendes. El segon diu, m'interessaré per tota la persona del meu fill, no només pels seus deures. Per això dialogaré amb ell tant com calgui, però fins on calgui, i intervindré sempre que calgui, amb rigor, paciència i bon humor. Aquestes coses tan senzilles de fer. I això és ben bé que és una suma. I és una suma que té dos termes. I el primer dels termes és el diàleg. Diàleg, semblarà una obvietat, però demana que intervinguin dos. Ho dic perquè de vegades a la tutoria venien pares i mares que em deien no, és que jo ja parlo amb ell, jo ja li faig veure. Quan els pares diem que ja li hem fet veure alguna cosa als fills, estem descrivint el que va passar. Nosaltres estàvem allà, la criatura també, jo sembla mentida, ja està bé una altra vegada, mira quines notes d'allò, i ens ha vist, sí que ens ha vist, però ja està, Vaja, no sé si algú s'ha trobat que després d'una filípica d'aquestes el xaval digui, ara sí, ara això que has dit m'ha tocat, Hi ha un abans i un després, d'això que m'he vist la llum, amb això que m'has dit, normalment no acostuma a passar. Diàleg que a més és diferent en funció de l'edat de les criatures. Ja sé que aquí sou molts amics i alguns ja de generacions més avançades, però podeu aixecar la mà els que teniu fills en edat d'educació infantil, allò fins a P5, que ja sé que no veniu per l'estudi d'aquests, però a primària, a secundària, a la universitat, cicles formatius, nets, els pares, els meus sogres, com s'ha de... Doncs sabeu, els que els teniu o els heu tingut en aquesta edat d'educació infantil, que quan són petits el diàleg és un monòleg d'ells, que vas allà al col·le i... A més està agafant derrotat, intentant què diuen i ells vinga a la seva bola. Estàs a casa preparant el sopar i ells vinga, matraca. Penses, hòstia, no em pregunti què m'ha dit perquè és impossible de saber això. I aquest torrent, aquest devessall de paraules, sabeu que arriba un moment aquí a l'adolescència que zum! I un moment, què? T'ha anat bé? Sí. És que, com nosaltres, doncs anem a xerrades, llegim llibres, i sabem que no hem de fer preguntes tancades, hem de fer preguntes obertes. Així que tu vas i fas una pregunta oberta i ja veuràs. Què? Com t'ha anat? Bé. És important no deixar-se derrotar abans de baixar de l'autocar. És que no es pot parlar amb ell. No. A veure, una mica s'ha de treballar una mica més. Amb tot el carinyo pels pescadors de canya, igual n'hi ha algun, però parlar amb els adolescents és com ser pescador de canya. Tu estàs allà, que és apassionant. Estàs allà, ells van per sota, jo m'he pentinat la mida de vaca, per sota d'allò, amb tu no parlen, entre ells sí, però tu has de ser-hi. Perquè hi ha un dia que per una conjunció astral hormonal de difícil explicació, aquell dia sí que s'enganxen i has de recollir sense pensar-te que allò l'endemà, quina hemorràgia de comunicació, ja veuràs, què, xaval, què, com t'ha anat? Bé, perquè ja ha passat la conjunció astral hormonal, fins a la següent alineació dels planetes, doncs una altra, vinga, la canya, una altra vegada, t'has de posar allà. Doncs aquest diàleg és el que hem de mantenir amb paciència amb els nostres fills. I evidències que estan als butlletins de notes, als informes d'avaluació, en els exàmens, que és una punyeta el fet de que, perquè és que hi ha un pare que va protestar, és que aquell altre va dir allò, millor que no repartim els exàmens. Doncs molt mal, els exàmens s'haurien de poder repartir, aquells exàmens fabulosos que jo feia i que posava notes de que bé que ho has fet, quina cosa extraordinària, fantàstica aquest examen, i això era meravellós.
Ara no reparteixis perquè si no després la inspecció tenim uns problemes, doncs aquestes evidències les hem d'aprofitar per ajudar els nostres fills. Perquè a partir d'aquí pots fer coses. Si dialogues i evidències pots fer coses. Jo tenia aquell alumne a la secundària, que amb tota la seva experiència dels 12 anys, em deia, no, és que saps què passa, Juanjo? Que jo ja tinc el meu mètode personal d'estudi. Home, no et dic que no, però de 10 assignatures has suspès 7. Ves que no hagis de canviar de mètode. Suggeriment que et faig, des del carinyo. I a partir del diàleg i les evidències es pot intervenir. I quan s'ha d'intervenir, doncs t'hi has de posar. Hi ha qui prefereix mirar com a l'altra banda, però hi has d'intervenir, que no sempre generarà mal rotllo, però t'hi has de posar. Tenint en compte per això que els deures de l'escola no defineixen els nostres fills. Per això, quan surten per la porta del col·le o entren per la porta de casa, la primera pregunta no hauria de ser: tens deures per demà? Almenys hauria de ser la segona pregunta. La primera hauria de ser: què tal, com estàs, estàs bé, un petonet... A més, igual aquest és el dia de la conjunció astral-hormonal, i per tant s'ha de donar temps, a veure si, menys mitja horeta de marge, a veure si aquell dia explica més coses. A banda, us imagineu que ens fessin el mateix a nosaltres? T'imagines la parella, al vespre? Què? Com ha anat la feina avui? Has acabat? A l'oficina? No? No, si tu quan vols ja t'organitzes, però quan no... Ara què? Nervis, no puc dormir, donant voltes al llit... No faràs res de profit, no et guanyaràs la vida! Així, hombre, no, un mimito, un carinyito... Els xavals també necessiten que hi hagi aquesta intervenció amorosa i que recordem que els nostres fills són molt més que els deures de l'escola, que són molt importants i per això en parlem i per això fem un llibre i és tan important tot això, però que són molt més i va molt més enllà el que són els nostres fills. Diu el tercer manament que consideraré l'estudi un procés valuós pel coneixement, la realització personal i la preparació per al futur. I per això contribuiré a proporcionar al meu fill un entorn adequat i promouré amb actes i paraules la curiositat intel·lectual, la lectura i la creativitat. No entraré en la cosa més pràctica de l'entorn d'estudi que s'explica també en el llibre, però sí que en una cosa més etèria però molt més important. I és que és fonamental que els nostres fills vegin que el que estudien té una aplicació. I la primera aplicació que té allò que estudien és que a nosaltres ens interessi. Per tant, quan venen a explicar-nos alguna cosa, els hem d'escoltar. Que és veritat, venen en el pitjor moment. Al final del dia tu hi ets un residu sòlid i davant tens un gremlin que t'intenta explicar la momificació a l'antic Egipte. I a més amb un estil característic oh, saps? O sigui, papa, saps? Llavors els agafava, saps? Allò, els obrien, i els hi treien el cos, saps? I el canviaven per el bitxo aquell, el negre, el potes, un escarbat de pedra, i el cervell, saps? Amb un filferro, saps? El cervell, com un moc, saps? Allò que, saps? El cervell, carinyo, vale, és que ja prou. Molt bé, però pot pensar, aquí l'únic que interessa és si porto un 7, un 8, un 4 o què. Hem d'escoltar allò que ens venen a explicar, perquè quan et venen a explicar alguna cosa és que aquell dia el profe triomfant. És aquell dia que acabes la classe i bueno, nois, fins demà. I et diuen, ja? I dius, hombre, avui esto ha sido... Clar, això no passa sempre, Llavors, quan et venen a explicar allò, has d'escoltar atentament. I la segona part de l'aplicació és que vegin que allò que estudien té una aplicació en la vida real. Jo sempre poso dos exemples que m'agraden molt dins dels apunts biogràfics aquests que us comentava en Carles. Un d'ells és quan el Joan, el nostre fill petit, que ara ja no és petit, doncs quan era petit i feia col·lecció, com segur que en deuen fer alguns dels vostres, o cromos de la Liga, Hello Kitty, pulserilles vàries o d'això, doncs quan feia col·lecció de cromos de la Liga, li deia a vegades, mira, bitllet de 5 euros, anem al quiosc a comprar-ne, si em dius el canvi que ens tornaran, en lloc de 2, comprarem 3. Hosti, com anava el càlcul mental, i les taules de multiplicar, perquè era una aplicació directa d'allò que estava fent en aquell moment. Si estem al cas d'allò que estan fent perquè hem escoltat quan ens explicaven el que estaven fent, podrem fer preguntes d'aquest estil i podem gaudir del que saben els nostres fills. Una altra vegada, amb la nostra filla Maria, al metro em vaig adonar de fins a quin punt era ignorant. Si heu fet mai l'exercici, segurament teniu més saviesa que no pas jo, però si vas al metro i els teus fills et diuen per què les estacions del metro tenen aquests noms?
perquè comences a mirar, jo almenys hauria fracassat però miserablement. Afortunadament vam acabar ràpid perquè ja arribàvem al lloc i era per aquí a prop, i la Maria estava estudiant Història de Catalunya en aquell moment i anàvem pels carrers del centre i clar, anàvem al carrer de Llúria, clar, Roger de Llúria, carrer de Casp, el Compromís de Casp, i clar, jo anava al costat, allò, la meva filla, explicant-me Història de Catalunya a través dels rètols dels carrers que hi havia. Si estem al cas, aprendrem grans coses dels nostres fills i els hi podrem anar preguntant. I, a veure, que de vegades, ai, papa, va, que sembla que estiguem al col·le. No insistiu, però la major part de vegades voldran respondre-us, perquè hi ha un impuls fonamental, aquell que diu el Marina, aquell impuls de voler ser aprovat pels pares, és l'impuls de mama, mira, però mira, mama, mira. Doncs aquest impuls és el que fa que si preguntem coses vulguin respondre'ns i vulguin veure que hi ha una aplicació d'allò que estudien en el món real. Diu el 4 que em recordaré que no són els meus deures ni els meus exàmens, és el meu fill i són els seus deures i els seus exàmens. Per això comptaré amb el meu fill en l'elaboració d'un pla d'estudis personal, realista, flexible, escrit i visible i li exigiré que compleixi el seu compromís. Fem grans coses pels fills. I hi ha un moment, a l'entrar al col·le, que jo trobo que és un moment extraordinari, que és aquell moment abans de començar, que estem allà, pares, mares, tiets, cangurs, avis, jo abans d'entrar, estem tots allà, acorda't que encara fa fresqueta, ja portes l'entrepà, ja veuràs que bé que t'anirà la prova, després et vinc a buscar un petonet, allò que van entrant, i llavors saludant. Com si calgués, de vegades ens justifiquem, li diem al costat, no, és que sempre gira i em saluda, que hi ha un dia que ja no gira, tot queda allà a la mà perquè ja s'ha fet gran i ja tira milles. Doncs jo trobo que aquell moment és un moment meravellós, un moment que gairebé pots veure un núvol d'estimació per sobre de tota la gent, que jo sempre penso, si aconseguíssim canalitzar tota aquesta estimació també en favor de l'estudi, ens sortiríem per dalt de les proves PISA, de les competències bàsiques i de qualsevol cosa que ens posin per davant. I una de les coses que ens ha de permetre això és fer responsables els nostres fills i exigir-los que compleixin els seus compromisos. Per exemple, els treballs. Quina gran cosa, els treballs del COF. Diu, mama, em pots dur a la biblioteca aquesta nit? Diu, home, la biblioteca està tancada per la nit, fill, per què? Bueno, és que he de fer un treball per coneixement del medi. Un treball? Quin treball? Bé, és del projecte interdisciplinar sobre la Guerra Civil Espanyola. Hem de llegir un llibre, escriure una redacció sobre el tema, dibuixar un mapa, construir una maqueta de la batalla de l'Ebre i fer-me un uniforme de soldat republicà. Bueno, i per quan és tot això? Per demà, que m'ajudes? I dius, home, exagerat, no sé si s'ha passat mai acotxant tendrament el fill, que petitet, demà hem de portar fulles. En aquell moment, al carrer davant del col·le, jo, aparta, aquestes fulles per l'alumne del meu fill! Que, per cert, la resposta m'ajudes és sí, t'ajudo no fent res. I demà vas sense res. Al col·le, ja veurem si pots recuperar el treball o encara si hi ha menys nota o d'allò, dic perquè estava veient cares d'home, d'una nit l'uniforme ens coneixem, I per això és important que puguem donar resposta a dues preguntes. A quan s'ha d'estudiar i s'ha de fer la feina del col·le i a quanta estona cal dedicar en aquestes estones d'estudi, de treball. I això dona resposta al pla d'estudi. El pla d'estudi no és més que dir quan s'estudiarà, quan es farà la feina i quanta estona es dedicarà en cada moment. I és important que compleixi aquelles característiques d'escrit, visible, no serveix a dir, os pongo por testigo que cada dia estudia... No, vale, moltes gràcies, però m'ho escrius. El dilluns, en quin moment? El dimarts, en quin moment? El dimecres, en quin moment? El dijous, en quin moment? I no serveix també... No, cada dia 2 hores... Escolta'm, si hi ha un dia que arriba a casa a les 8, d'allò perquè té l'extraescolar, perquè té no sé què, no podrà dedicar aquell temps. No ens plantegem coses que sabem fijo que no es compliran, perquè és la manera de que la cosa no tiri endavant. Diu el 5è que seré constant en l'aplicació d'un programa d'estudi, però renunciaré a imposar els meus mètodes si els del meu fill són eficaços. Per això confiaré en tota la meva experiència i els meus recursos i els posaré a disposició del meu fill perquè pugui fer-ne ús. I aquí, si no m'erro, us volia posar un breu fragment d'una pel·lícula deliciosa francesa, no es pot dir un documental, però és un fragment molt breu, es diu Ser i Tener,
és sobre una escola unitària on hi ha nens d'edats molt diverses en un mitjà força rural i bastant durillo, de França, hiverns allò potents, i amb un mestre, el George López, un mestre magnífic. Però aquí el que veurem és una estona d'un dels nois grans, que de fet acaba aquest curs la primària i passarà a una cosa semblant a la secundària al curs següent, i està fent multiplicacions, està fent deures a casa. Observa com el noi s'allunya prudencialment. No fos cas. L'oncle. Le chiffre qu'on avait vu. Il y en a 3. Il y en a 3 aussi. Après, comment Això és un conclave, ja.
mirant això, podríem tenir la temptació de dir, veus, com el David Altimir tenia raó, perquè, clar, aquesta família no tenen recursos i llavors... Però jo no ho veig així. No ho veig així. Aquí certament hi ha un error. L'error és que aquesta família està intentant fer de mestres. I a més pel sistema aquell de que un dromedario és un galgo dissenyado per un comitè, que comences a afegir coses, al final ja no s'assembla en res, a la que ha començat a intervenir tota la penya, el pare, d'allò, el moment meravellós de mueve los dedos, perquè el dit estava tapant gairebé tot el quadern. Però és que a més, i això no us ho he posat, però un instant abans, l'escena anterior, veiem aquesta criatura, aquesta tendra criatura que dius, com pot ser que a aquesta edat no sàpiga encara la taula de multiplicar, no sàpiga fer unes divisions, la veiem posant el menjar, el bestiar, el veiem conduint un tractor cap enrere i fent tasques de la granja, que són les que li pertoca fer. I a més, per tant, és un tio capaç. És un tio capaç. Certament sembla que el càlcul mental de moment no és lo suyo, però ja se'n sortirà. I a més tenim una altra cosa interessant, que és aquest desig, aquesta intenció de la família d'ajudar. D'ajudar. No estan ajudant amb els seus recursos ideals. Haurien de tenir present que tenen, com tenim tots, un barret. Un barret APA, que és el barret de aquí hi puc ajudar. Aquí hi puc ajudar. A mi m'agradava molt aquí puc ajudar, però la meva dona em va dir t'has deixat el pronom feble. Però em feia pal dir-li el barret apa, i per això doncs es diu el barret apa, però és aquí hi puc ajudar. Cadascun de nosaltres té un barret de la seva mida d'aquests, i dins d'aquest barret, com si fos el barret d'un mag, hi ha les nostres qualitats, els nostres talents, les nostres capacitats, en tant que persones que tenim un recorregut acadèmic, una experiència laboral, que senzillament tenim una maduresa, uns recursos, perquè som més grans i hem viscut més i tenim una sèrie de capacitats. I aquestes capacitats, hi ha un moment que tu et poses el barret i les poses al servei dels teus fills i filles en l'estudi. I dins d'aquest barret hi ha moltes coses. I cadascú domina alguna d'aquestes coses o altres diferents. I aquí és molt hàbil fent resums, fent esquemes, proposant proves alternatives, i aquí és molt hàbil preguntant. Aquí l'apunt biogràfic aquest que deia el Carles és que, i jo sempre ho explico en les xerrades, i la meva mare ho sap, que la meva mare, que no té estudis superiors, que els que té els té molt bé, jo no l'he vist mai arrugar-se per res del que jo estigués estudiant. I sempre ha estat una preguntadora excepcional de lliçons. I encara ho ha estat amb els seus nets, que han estudiat coses bastant més complicades de les que jo estudiava a la seva edat. Això, jo més paciència que la meva mare no sé si tindreu, però més coneixements igual sí. I tenim molts coneixements i moltes possibilitats. Jo quan vaig aprendre, quan vaig treure el carnet de conduir, finalment a la quarta, doncs ningú va tenir més paciència que el meu pare les primeres vegades que sortíem al carrer al costat del cotxe, mentre que em podia haver posat molt nerviós, i ell estava absolutament calmat allà al costat i animant-me a conduir bé. Cadascú de nosaltres té dins d'aquest barret una sèrie de recursos i de possibilitats. Per tant, tingueu confiança en els vostres talents, perquè no patiu, aquells que us surtin de natural ja els agafarà el vostre fill, la vostra filla, i els adaptarà i els farà servir de la manera que li vagi millor. I per això també hem de tenir molta confiança en els talents dels nostres fills, de la mateixa manera que ell no pot dir no, és que jo ja tinc el meu mètode personal d'estudi, tampoc podem llançar profecies sobre ells de ui, ja veuràs, això de llegir costarà, això de llegir. Mira, aquest curs passen de llapis a boli, que és un moment mític, del pas a boli, ja veuràs com serà les últimes. Jo el pensament matemàtic, no acabo de... P3. No acabo de... I per acabar-ho d'arreglar, ho fem amb els individus allà al costat. Jo que dius, no, si no s'enteren de res, no poco, estan allà rebent totes les vibracions de jo seré aquest, efectivament, seré el que li costarà llegir, l'últim en passar de llapis a boli, el que no servirà per les matemàtiques. Confiem en els talents dels nostres fills. Diu que el Marc va patir un terrible accident d'automòbil i va perdre el braç esquerre, i al cap d'un temps li va dir a la seva mare mare, és que jo voldria fer algun art marcial, judo o alguna cosa. I la mare va dir, bueno, em sembla que aquí al carrer hi ha un mestre oriental, rotllo Karate Kid, i el va portar, i sí, el mestre el va agafar i li va ensenyar un moviment. Vinga, practica aquest moviment. I el Marc el va practicar. I al cap d'uns mesos va dir, mestre, vol dir que no m'hauria d'ensenyar algun altre moviment?
El mestre li diu, tu continua amb aquest, que et farà servei, confia en mi que sóc el teu mestre. I el Marc va continuar practicant aquell moviment. I al cap d'uns mesos més el va apuntar a un campionat. I noi, així que anàvem passant pel tatami, el Marc se'ls anava polint. Els aplicava el moviment i, fuà, vinga, zasca, otro, vayan pasando, vinga, fuà. Al final, la semifinal, hi ha un tio més consistent, unes voltes, però l'enganxa, li aplica el moviment, bum, el tomba. A la final hi ha una bèstia parda, 2 metres d'ample, 3 d'alt, allò increïble Hulk, no quedava ningú més, jo vinga d'una volta a rebregar-se el quimono, i al final l'enganxa, el Marc li aplica el moviment i el tomba. El Marc ha guanyat el campionat. I tornen cap a casa i diu, mestre, jo li he de preguntar com pot ser que hagi guanyat el campionat amb un únic moviment. Diu, mira, has guanyat per 2 motius. El primer és que domines gairebé a la perfecció un dels moviments més difícils que hi ha en el judo. I el segon motiu és que l'única defensa coneguda contra aquest moviment és que el teu contrincant t'agafi ben fort pel braç esquerre. I tu no en tens. De manera que el terrible defecte del Marc s'havia convertit en el seu aliat juntament amb la seva constància practicant el moviment, amb la seva confiança en el mestre i amb la confiança de la mare. Que quan el Marc li va dir jo voldria fer algun art marcial, li va dir no, pobret fill meu, tu no pots fer-ho, que et falta un braç. Per tant, confiem en els talents dels nostres fills, que és veritat, potser no sortiran tan aviat com nosaltres voldríem o no seran ben bé els que nosaltres voldríem, però acabaran sortint i tant que sí. I el sisè diu, ajudaré el meu fill en tot allò que no pugui fer per ell mateix procurant que aprenguin el procés i així vagi esdevenint més autònom. I per això evitaré la temptació d'impedir que el meu fill assumeixi les seves responsabilitats. I aquí hi ha el segon dels instruments, la segona de les eines, juntament amb el barret APA, que és l'edubalança, que serveix, tingueu l'edat que tingueu i tinguin l'edat que tinguin els vostres fills. L'edubalança respon a la pregunta de què és més educatiu. I funciona així. En un dels platets s'hi posa, metafòricament parlant, el vostre fill, la vostra filla, amb totes les seves qualitats, talents, virtuts, i en l'altre s'hi posen totes les respostes a una pregunta que ens facin, a una situació que ens plantegin. Per exemple, papa, quin dia és avui? A la pregunta papa, quin dia és avui, hi ha diverses respostes. Hi ha des de explica, no t'avalis, lleig, a vegades passa, a avui és dijous 4 d'abril de 2013, de-vos una pasta per berenatge, tu veu. Entre la lletja i la llafiscoseta hi ha diverses possibilitats, i algunes són més educatives que unes altres. Li pots dir, mireu al diari que a la primera pàgina surt la data d'avui, o el calendari aquí que tens a la teva habitació, dels gormitis, mira ja que segur que trobaràs el dia. Quants dies han passat al cap de setmana? Quants queden pel cap de setmana? Si avui has dinat a casa dels avis, si avui has tingut piscina, si avui has tingut educació física, és que deu ser, ara no fa massa, que el nostre Joan de tercer d'ESO ens va dir és avui. Li vam dir alguna d'aquestes i quan va averiguar el dia que era va tornar a dir papa, no hauria estat més fàcil que m'haguessis dit quin dia era? Més ràpid, sí. Més fàcil, admetem que també. Més educatiu, coneixent el nostre fill que l'havíem posat en el platet d'edubalança, doncs no. Era millor que s'ho corrés una mica. I dius, home, Juanjo, i cada vegada que ens fes una pregunta hem de fer tota aquesta història. Mireu, és una eina que com més la fas servir, més fàcilment et surt. I se't va traient la cara de Viquipèdia i d'anar contestant a les coses que més contestes d'ESMA. I això què? No sé, i això, doncs mira, i això... I vas contestant, doncs utilitzem l'edubalança que ens permetrà avançar molt i que farà que ells assumeixin les seves responsabilitats. I perquè assumeixin les seves responsabilitats és molt important que evitem ser Deus ex machina. Deus ex machina és una expressió llatina que vindria a ser el déu sortit o penjat de la màquina i es refereix a un recurs del teatre clàssic en el qual una situació d'aquesta desesperada, que teníem el prota allò a punt de pringar, apunyalat per tota la resta, de vegades apareixia un actor fent de Déu, allò penjat d'una grua, d'aquí el de Deus ex machina, penjat d'una màquina, i aquest Déu rescatava a l'heroi i se l'enduia, de manera que no el podien matar, que dius, hombre, no, el tio que havia de pringar, se siente Deus ex machina. És un recurs pobre, però que encara fan servir els guionistes quan ja no saben per on tirar. Jo tinc 47 anys, els que volteu la meva edat recordareu la sèrie Dallas. A la sèrie Dallas va haver una temporada que en Bobby Ewing, un dels protagonistes, moria. I al final de la temporada següent, al principi de l'altra, la seva dona en la ficció, la Pamela Ewing, es despertava, allò, al seu dormitori, sabanes de satén, i sentia soroll a la dutxa. Anava cap allà i a la dutxa hi havia un tio en pilotes, clar, dutxant-se, que era el seu marit, en Bobby Ewing. I llavors la Pamela feia, Bobby, he tingut un malson terrible. He somiat que havies mort.
I llavors la Lucy, el JR, la Suelen, i li explicava tota la temporada anterior que havia estat, mira tu, un somni de la Pamela. Que dius, home, no fot, no. Ah, Deus Ex Machina, C7... Doncs quan els pares fem de Deus Ex Machina? Quan a l'agenda del nen el profe llegeix una nota escrita pels pares on diu se'ns ha acabat la tinta de la impressora, el nen portarà el treball demà. No, el treball era per avui. I no el van posar ahir, ni abans d'ahir. Muy pa allà. Bueno, Juanjo ja se sap, a última hora... No, si jo estic molt a favor de l'última hora. De fet, soc bastant esclau de l'última hora. L'adrenalina, se'm dispara la creativitat... Però quan jugues a l'última hora, saps que t'arrisques. I que de vegades pringues. I has d'aprendre també que de vegades ensopegues i pringues i has d'aprendre d'aquests errors a ser més previsor i que una altra vegada potser ho faràs d'una altra forma. Però no pot ser que... i et vinguin a rescatar. O aquelles notes que jo havia llegit del nen que deia el nen arriba tard perquè ens hem adormit tots a casa. Que jo mirava i dic, bueno, però esteu bé, no? Molt greu, Tothom a casa. Jo m'imaginava la situació d'entès que al matí tothom deia, què ha passat? Què ha estat, això? A veure, és un dropo, s'ha dormit, no passa res. Home, si algun lloc el poden castigar, quin lloc millor que l'escola, que se l'estimen i volen el seu bé, no hem d'anar a rescatar, que assumeixi les seves responsabilitats. Recordaré que jo vaig cometre errors, que de vegades sóc incoherent i que tinc una història pròpia en relació amb l'estudi. Per això acceptaré que el meu fill pot cometre els seus propis errors, el poden influir les meves incoherències i pot heredar trets del meu caràcter. Dic això perquè al principi de la xerrada i del llibre ho trobareu, i l'altre dia els pares d'un fillol nostre em deien precisament, diu, clar, és que el vostre fillol no necessita cap llibre ni res perquè el tio li surt les coses amb la borra, vull dir que li surt fantàstic i no es preocupa per estudiar ni res. Què pots dir sobre això? Llavors li vaig dir, doncs mira, està contemplat en el llibre i diu això, si no està trencat no cal arreglar-ho. Ja ho sé que es porta poc això, que ara si estàs a gust has de canviar-ho, has de sortir de la zona de confort, hi ha una obsessió ara en sortir de la zona de confort, i que estava muy a gustito, no, surt de la zona de confort, bueno, està muy bien, pues saldremos. Però, a veure, si se n'està sortint, està traient bones notes, la cosa va funcionant, pot no ser recomanable que ens posem massa tossuts. Sí, home, només que donés una mica més d'així, podria treure, podria arribar... No dic que no, en podem parlar, però en aquests casos és bo recordar diverses coses. És bo recordar, per exemple, com érem nosaltres quan érem petits. I quan dic això, de vegades hi ha gent que mira al terra. Perquè si nosaltres érem una mica dropos, ens havíem d'anar una mica al darrere, podria ser que els nostres fills haguessin heretat, a part de la nostra planta, dels nostres ulls, que haguessin heretat també la nostra predisposició a favor o en contra de l'estudi. És més, potser sovint insistim, no és que l'estudi és molt important, no hi ha res més important que l'estudi, però no sempre som tan coherents com voldríem amb aquesta afirmació. Diu en Francesco Tonucci, gran pedagog italià, que els nostres fills no tenen massa experiència de veure'ns llegir, els pares i mares. Veure'ns llegir. Què fa el papa? Està llegint? Llegeix. Fa la mama? Llegeix. Diu, sí, home, poca feina tinc, que estaré llegint. Home, si la pregunta fos, tenen experiència els nostres fills de veure'ns davant d'una pantalla? Dius, bueno! Igual, una mica més sí. Per tant, si no sempre som tan coherents com voldríem i hem d'acceptar que l'herència i la cultura també influeixen, si va funcionant, doncs millor no posar-nos massa tossuts. Seré conscient del poder del reforç positiu, per això valoraré tots els esforços, tota la bona feina del meu fill i tots els seus bons resultats. Motivació és fonamental. Els 8 punts del programa de 8 punts que surten en el llibre, aquest és el número 6. I abans, doncs Déu-n'hi-do, els altres sempre dic, aquí he donat força canya als vostres fills, jo sempre penso en aquestes xerrades i ara amb el llibre algun dia en un callejón oscuro em passarà alguna cosa, em trobaré un grup de nens i nenes, totes les xerrades, no? Vine cap aquí, que vamos a hablar tu i jo. Però és que és molt important, no serveix si no arribem fins aquí. Motivació, que vol dir marcar el progrés visualment i mentalment. Visualment, quan som petits, sobretot ho fem, i ho hem de seguir fent. Gomets verds, notes verdes, mira com has crescut, has arribat fins aquí, fins aquí, fins aquí, i està molt bé. I de fet a tots ens agrada, si ens hem proposat perdre uns quilets i veiem visualment que podem apretar-nos més al cinturó, que podem fer servir aquells pantalons, aquella faldilla, aquella... Ostres, que bé, visualment t'agrada marcar-te el progrés.
I mentalment vol dir que quan està fent la feina, ostres, que bé que t'està sortint, una mica més ja veuràs que bé que et sortirà, que content que estaràs, aquest treball, l'altre dia te'n recordes que et va venir aquella nota tan xula del professor que li havia agradat molt, ja veuràs que content que estaràs. Però fixeu-vos, ja veuràs, et trobaràs, et sentiràs, perquè són els seus deures i els seus exàmens, no els nostres deures i els nostres exàmens. No és fàcil, el tema. Hi havia aquell que anava pel desert, cansat ja, i va sentir una veu que li deia: ajupta, recull unes pedretes i demà et sentiràs content i trist. Penseu, m'he torrat del tot, millor que faci cas, agafaré les pedretes. I va agafar unes pedretes, tampoc no moltes, perquè no hi ha calor aquí a agafar pedretes, i se les va posar a la butxaca. I l'endemà va veure que cada una de les pedretes s'havia convertit en una joia. I es va sentir content i trist. Content per les joies que tenia i trist per no haver recollit més pedretes. Doncs quan els nostres fills van veient que els esforços que fan es converteixen en joies no només de coneixement, sinó sobretot de satisfacció d'haver-se proposat fer una cosa i haver-la dut a terme, els estarem ajudant no només en els deures d'aquell dia, sinó en qualsevol esforç que hagin de fer al llarg de la seva vida. I reforç positiu, sobretot reforç positiu. No negatiu, no, positiu. Que vol dir que si arriba tot content amb un examen, amb una nota bona que ha tret, allò no es pot rebre amb... Ja era hora, no? Ho veus com tu quan vols sí que pots, o la pitjor. Ui, que devia ser fàcil això. Segur que tothom ha tret la mateixa nota. Perquè oi que com ve i ens diu, i acostuma a tenir raó, és que s'ha passat més el profe, fins i tot els més ampollons han tret una nota més baixa. Oi que llavors diem, és que a mi la nota dels altres no m'importa, només m'importa la teva. Doncs quan treu una bona nota, també l'única nota que importa és aquella, perquè fins i tot a l'examen més fàcil del món pots treure un 0. Per tant, si ha tret una bona nota, utilitzem aquella nota de trampolí, de palanca, ostres, que bé, estàs content d'haver-t'ho preparat, que bé que t'ha sortit, quina satisfacció, no?, rebre aquesta nota, i veuràs com serà la primera d'una llarga cadena de bones notes que aniràs traient. Demanaré ajuda sempre que la necessiti i l'acceptaré quan me l'ofereixin. Per això estaré obert a compartir la meva experiència amb altres pares i mares i a consultar els professors. Jo feia una cosa segon d'ESO, però que es pot fer a qualsevol edat, que era, els hi passava una graella, que tots els dies de dilluns a divendres començaven a les 3, perquè de vegades alguna tarda, de vegades no tenen classe, que es diuen, no, és que dimecres tenim festa. No, no tens classe, que no és el mateix. És un concepte subtilment diferent. Doncs els deia, escolta, poseu-me tot el que feu quan sortiu de l'escola. Tot vol dir tot, que si aneu a la piscina i trigueu mitja hora a anar i mitja hora a tornar, poseu-me, perquè quan vas i tornes no estàs fent una altra cosa que anar i tornar. A quina hora aneu a dormir, quanta estona mires la tele, jugues als videojocs, fas els deures... Eren bons xavals i ho feien. Jo els hi feia fer 2 còpies a mà, una perquè la portessin a casa i la comentessin amb els pares, que no ho feien, tampoc eren tan bons xavals. I l'altra me la quedava jo, perquè quan venien pares i mares a tutoria que em deien no hi ha manera, no s'hi posa mai, no fot res, jo treia la còpia corresponent, però no en plan de ha-ha-ha, sinó per dir, mira, potser el problema és que pel que diu aquí, molt temps no està dedicant a l'estudi. Doncs és curiós, però la major part de vegades, veient allò que havia fet el fill o la filla, els pares em deien ah, no, això no és així, No se'n va a dormir a aquesta hora. Molt més aviat. Jo penso, si algun deu sortir del col·le, es deu ficar allò al llit, no cap a les 7. Dius, hombre, pues muy sano no és. No, la tele, si no la mira, la tele, al cap de setmana, algun documental de la 2. Xavals que miraven The Walking Dead i el Barco i el que els hi posessis pel davant. Els videojocs, però sí, té tot confiscat. Xavals que es descarregaven jocs, jugaven online, que... Cal treure's del cap la idea que anar a parlar amb el tutor, amb la tutora, és com una mena de judici, allò que es posa la toga, allò, mazo, mal padre, otro, vaya pasando. I dius, no, clar, és que pensaran... No, al contrari, mal pare, o mala mare, en tot cas, si es pot dir així, seria aquell que veient amb el diàleg i les evidències que cal fer alguna cosa, va... i mira cap a una altra banda. Aquest seria, en tot cas, o el pare-mare irresponsable que no s'hi ha posat amb això. Però si vas allà i dius, mira, és que no ens en sortim, o voldríem saber si al col·le també és així, o què està passant, com ens podem ajudar perquè aquest pugui fer la feina que ha de fer, i pugui estudiar, i pugui aprendre i se'n pugui sortir. Doncs això és fantàstic. Per això hem d'aprofitar aquesta oportunitat que tenim de parlar amb el tutor, amb la tutora, amb els professors, sempre que sigui necessari i que sigui possible.
i també compartir l'experiència amb altres pares i mares, amb xerrades, amb tallers, a l'escola de pares, al programa FEAC de Família Escola Acció Compartida. Utilitzem tots aquests recursos que estan al nostre abast. Ja posats, deixeu-me que faci propaganda de l'extraordinari servei de conferències de la Confederació Cristiana d'Associacions de Pares d'Alumnes de Catalunya, la CCAPAC. En aquesta casa, amb les temes sigles, ens vam cobrir de glòria. A veure si algú és capaç, va. CCAPAC. Sembles un extraterrestre, allò. Clato, barada, niptó. CCAPAC. Bé, doncs a la CAPAC tenim un fabulós servei de conferències que podeu trucar, contractar, i n'hi ha moltíssims temes que ens permeten compartir també els neguits i els èxits amb altres pares i mares. En general, quan et trobes amb altres pares i mares, podeu tenir idees diferents sobre l'educació, però un mateix desig de fer coses bé. I aquest desig de fer coses bé porta a compartir bones pràctiques i bones experiències i a trobar-se millor també. I 10. Creuré en la força de l'estimació pel meu fill, per això confiaré en que seré capaç de trobar les millors maneres d'ajudar-lo eficaçment a estudiar, perquè visqui amb entusiasme el seu aprenentatge i l'aprofiti amb ganes. I aquí hi ha l'últim punt del programa, i l'últim punt del programa, de 8 punts, és aquest d'aquí, que diu recompensa. A vegades quan dic això a les xerrades algú em mira, recompensa, què vol dir recompensa? Que no tenen res més a fotre tot el dia, com recompensa. De vegades parlem dels nens que sembla la postguerra. No, però si ja tenen un sostre que els cobreix, però si ja tenen menjar a taula, però si ja tenen un llit on dormir. Dius, home, gràcies a Déu que no es cuéntame això, tu, anem avançant una mica. Jo, amor en tiempos revueltos, venga, va, anem cap allà. Per què recompensa? Perquè nosaltres adults ens recompensem. I si portes tot el dijous treballant, sobre després ves a la presentació d'un llibre sobre l'estudi, has de recompensar-te. Mira, a veure si enganxo un bon canapé, després comentaré a casa amb la parella, fan la sèrie aquella, o m'he gravat allò, o llegiré una estona, ostres, mira, divendres, al cap de setmana farem això. Et mires de recompensar. Si posem en mans dels nostres fills eines per la recompensa sense més, no els ajudem a valorar la relació que hi ha entre l'esforç que fan i la recompensa que mereix aquest esforç. Deia com si ara, després de tot el dijous, treballant i a sobre ves una presentació sobre un llibre de l'estudi, algú pensés, hosti tu, quin esforç, demà em compro un cotxe nou. Li donaria una alegria a algun concessionari, això també és veritat. Però igual l'esforç no era tan bèstia com per mereixer aquesta recompensa. Hi ha moltes recompenses molt baratetes. No estic parlant de li hem de comprar, li hem de pagar per cada nota, per cada excel·lent d'això, no, estic parlant de coses molt més senzilles. Recompenses vol dir poder-te aixecar perquè t'havies proposat no aixecar-te fins que, quan t'aixeques és una recompensa, quan escoltes una cançó durant els 10 minuts perquè has tingut tancat l'aparell de ràdio, de música durant aquella estona, doncs és una recompensa. I la recompensa més gran pels nostres fills és que nosaltres, pares i mares, estiguem amb ells i per a ells. Aquesta és la recompensa més gran. Per això, quan el Calvin veu que està nevant, surt corrents, es posa la roba d'hivern i va al pare, que deu estar preparant ja la declaració de la renda, i diu, papa, sortim, que està nevant, va, vinga, sortim. I el pare que diu, no, xato, no pot ser que mira, estic fent això, ara no puc sortir. I el Calvin se'n va tot potxo. I el pare també es queda potxo, mira la feina, mira fora, mira la feina, no saps què? Surto amb el meu fill, anem a fer un ninot de neu, que és la primera nevada de la temporada, i s'ha fet de nit, el Calvin ja ha sopat i porta el pijama, i la mama el du a fer un petonet al papa. I el pare està aquí fent la feina. Potser hauria acabat si hagués continuat, però ha estat una gran recompensa per al Calvin, que potser excepcionalment aquest dia s'havia portat molt bé, i una gran recompensa també pel seu pare. No hi ha recompensa més gran per als nostres fills que estiguem amb ells i per a ells, jugant el que sigui, compartint l'estona, escoltant el que ens expliquen, fins i tot allò posant paciència, dient-li, mira, ara fes això, me'n vaig una estona, després m'ho ensenyes, si vols t'ho pregunto. No hi ha cap recompensa millor que estiguem amb ells i per a ells. Normalment en les xerrades arribats a aquest punt, doncs dono un temps perquè es puguin fer preguntes. No voldria fer com el president Rajoy, però tampoc voldria allargar-me, i si algú vol preguntar alguna cosa després, doncs amb molt de gust contestaré. I en el llibre també he posat al final tot de possibilitats per connectar amb mi, excepte el Facebook, encara no m'hi he posat, però hi ha el Twitter, el correu electrònic, que està tot allà. I per acabar, només dues cosetes. Per si voleu fer difusió, que a Sant Jordi
seré a la Claret, a Llúria 5, de 1 a 2, per signar sobretot el Com ajudar els fills a estudiar, però també algun altre de l'extensa bibliografia, Juanjo Fernández, i veniu, perquè és que l'altra persona que estarà signant amb mi serà Sor Lucía Caram. La cosa pot ser així de dramàtica. Pot haver-hi arbustos rodantes a la meva zona, pot ser molt humiliant. O sigui que està molt bé perquè la Claret m'ho han venut. No, perquè a aquesta hora ve molta gent. O sigui, encara serà doble humiliació. Ve molta gent i no pas en Portucola. Bé, estaré molt content de ser-hi i tant de bo no la conec personalment, o sigui que serà una ocasió ben bonica. Però si veniu, feu una difusió, si em veieu pel Twitter, aniré donant la vara aquests dies, aquest dia 5 no, aquest dia 5 no, doncs aneu retuitejant, almenys algú picarà, i algú vindrà i signarà el llibre. I l'última coseta és que també en aquestes xerrades reparteixo una tonteria, una cartolineta on hi ha alguna frase significativa. Com heu vingut aquí, doncs he fet un pack premium que inclou 4 frases i l'última està plastificada! O sigui que la podreu portar al moneder, a la butxaca i no patirà per la suor, una cosa fantàstica. I quines són aquestes 4 frases? Doncs 4 que són les que poso en aquest moment de la xerrada i que a mi m'agraden molt. Hi ha una que diu: cada nen que neix porta amb ell el missatge que Déu no ha perdut l'esperança en els homes. Si Déu no l'ha perdut, doncs encara menys l'hem de perdre nosaltres en els nostres fills. I ens hem de carregar, clar que sí, de paciència i d'estimació. Aquesta també m'agrada molt, perquè, de Theodore Roosevelt, crec que és una cosa que fem sovint pares i mares. Fes el que puguis, amb el que tinguis, allà on siguis. Diu, carretera comarcal, el nen s'ha cagat per 7ª vegada i no tens bolquers, doncs fas el que pots amb el que tens allà on ets. Una cosa que fem sovint. O aquesta que va molt bé, aquesta quan els nostres fills ens diuen allò: he tingut una mala sort en aquest examen. Doncs en Gary Player, que era jugador de golf, deia: és curiós, però com més practico, més sort tinc. Doncs amb l'estudi també passa això. Com més t'hi poses, com més treballes, acostumes a tenir força més sort en els exàmens. I l'última, amb la que acabarem, que diu: un munt de pedres deixen de ser senzillament un munt de pedres en el moment en què un sol home les contempla tot dibuixant al seu interior la imatge d'una catedral. Doncs vosaltres, que segur que quan mireu els vostres fills i els vostres nets no hi veieu cap munt de pedres, sinó que hi veieu la imatge de les magnífiques catedrals, dels grans edificis en què es convertiran, espero que alguna de les coses que us he dit en aquesta presentació, no presentació del llibre, o alguna de les que trobareu en el llibre, us pugui ser d'utilitat. Moltes gràcies.